vaig tenir la sort que la gent m'estimava molt, i llavors em demanaven exalcaldes, i ja m'havien demanat per allà amb ells, per anar amb ells, o per posar-me a l'Ajuntament, però jo sempre deia que no volia entrar si no era d'una manera amb vots i democràticament. I quan a l'any 79 es van començar a fer llistes per entrar d'una manera democràtica a l'Ajuntament, és quan me van vindre a buscar i vaig dir que sí. El Josep Cendra va anar de primer de llista, després venia jo, Teresa Batet, després venia el Ramon Franquès, que era d'Unió Democràtica, i després el Joan Miquel Nadal, que també era de Convergència com jo. A mi la il·lusió que em va fer entrar a l'Ajuntament era perquè podia treballar conjuntament, però juntament amb els altres partits. Jo sempre ho he entès en conjunt. Això sí, cada un defensant la seva ideologia, sempre. Però sempre un gran respecte com a éssers humans. La regidoria que vaig ocupar va ser la de Salut Pública i Medi Ambient, que la portava Josep Cendra, però amb ell el van fer de seguida. Al poc temps ell d'estar aquí a l'Ajuntament el van fer delegat de la Generalitat. I llavors jo vaig ocupar el seu lloc. I llavors vaig agafar Salut Pública i Medi Ambient. I per això em vaig ocupar de les platges, dels gossos, de l'aigua. Les platges estaven bastant deixades de la mà de Déu i jo, com que sempre he sigut una enamorada del mar i de la platja, jo pensava, vaig fer com una mena d'eslògan que deia que la platja havia de ser neta, tranquil·la i segura. I penso que ho vaig lograr. Una de les coses que recordo més, o que vull destacar també, és quan Tarragona patia l'aigua salada. Cada 2 o 3 dies jo recordo que aquests laboratoris feien anàlisis de l'aigua de Tarragona. O sigui que la gent podia estar tranquil·la. Tinc un gran desencís de la política. Tinc un desencís tan gran que jo ho vaig dir en l'última entrevista també que em van fer, que fins i tot em qüestiono si aniré a votar o no aniré a votar aquesta vegada. I és trist arribar amb això perquè, esclar, jo soc de la generació que vam lluitar tant per poder obtenir el vot. La ideologia ha quedat molt en segon terme, es fan la traveta els uns als altres. Jo espero molt de la joventut, però molt. I els veig que tenen il·lusions i que tenen ganes de lluitar i penso que el futur depèn d'ells. Jo sempre m'he considerat o he volgut treballar d'una manera unisex, tant en el treball com en la llar com en la política. Em vaig sentir realment un ser humà, una persona més dintre de tots els homes que hi havia aquí. I sobretot quan van entrar la Lluïsa Garcia i la Teresa Martí. Jo penso que encara s'ha de treballar molt, per la paritat, perquè fixa't, amb la política n'hi ha més, però dones de comandament, per exemple, no n'hi ha masses encara, no n'hi ha masses. Arribarà, perquè jo ho veig pels meus fills també, que es treballa molt per això. La societat encara ens jutja a les dones d'una manera molt més estricta que no jutja en els homes. I penso que tant l'home com la dona té uns valors que la caracteritzen i que s'han de posar en context, que són el compromís personal, el sentit de la responsabilitat, la coherència amb un mateix, la humilitat i l'honestedat. Res més. I que la dona surti sempre, que sense oblidar-se de les coses de la llar, ni de ser mare, però bueno, la cosa de la llar sempre és unisex, Home-dona, home-dona, home-dona. I això que no ho oblidin, els homes, sobretot.